Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgó. Avui sóc a l'Hospitalet de l'Infant, concretament aquí a l'Institut de l'Hospitalet de l'Infant, perquè venim a parlar d'unes sessions d'educació emocional que condueix la dona que m'acompanya aquí al costat, que és la Verònica García, que és coach i educadora emocional. Unes sessions que aquest curs 2023-2024 s'han començat a fer per primera vegada aquí a l'Institut de l'Hospitalet de l'Infant, però que la Verònica ja venia fent en altres municipis com Montroig i Miami Platja, no? No sé si... La Verònica diu que el que ensenya ella és la comunicació emocional. No sé si ens pots explicar ben bé en què consisteixen aquestes sessions que tu condueixes. I tant, hola, bona tarda. Bueno, t'explico. És una fusió que he fet jo, no? De el que seria la part de comunicació i la part de la gestió emocional. La gestió emocional és entendre i acceptar les emocions que tenim i saber el que ens passa en cada moment, i la comunicació seria com parlo jo als altres, com m'afecta el que em diuen i sobretot la part de diàleg intern. Tot això ho fusiono en unes sessions pràctiques i dinàmiques que ofereixo als instituts. Unes sessions que ofereixes als instituts i per tant treballes amb joves, amb adolescents. Quina importància té des de precisament aquestes edats, 12, 13, 14 anys, començar a treballar en l'educació emocional i en com gestionar les emocions? Bueno, l'adolescència és un període difícil en quant que hi ha un canvi a nivell fisiològic potent, a nivell psicològic i sobretot a nivell social. A nivell emocional és superimportant que entenguin que les emocions que senten i les emocions que tenen són naturals, però que poden regular i controlar les reaccions que tenen amb aquestes emocions, no? Sense aquella impulsivitat, perquè al final la impulsivitat el que fa és que siguem una mica titelles de les nostres emocions i al final acabem fent coses que no volem fer, dient coses que no volem dir, I tenim un lío. És a dir, que tu els ensenyes en certa manera, no, en aquests adolescents que no podem evitar moltes vegades sentir-nos com ens sentim o que les coses ens afectin d'una manera cadascú a la seva, no, perquè el mateix comentari pot afectar completament diferent una persona a una altra, sinó que hem d'aprendre a com reaccionem a aquests estímuls que ens fan sentir de manera X o Y. Hem d'entendre que les reaccions que tenim provoquen unes conseqüències. Depenent del que fem, seran unes o seran altres. Intentem sempre fer les coses de manera que siguem lliures de sentir-nos bé fent el que fem. És el primer any que estàs fent aquestes sessions aquí a l'Institut de l'Hospitalet de l'Infant, encara que ja tens experiència, no?, en altres instituts d'altres localitats. No sé quina rebuda té aquestes classes, no?, entre els adolescents. Quin feedback reps d'ells? Bueno, als adolescents a mi m'agrada molt fer les sessions sola a classe, amb joves, perquè així es poden obrir i explicar-me les coses que els preocupa, no? És superinteressant veure com tenen la visió des de l'adolescència, totalment diferent de la que podem tenir des de adults. I és perquè a nivell cerebral, totalment immadura, tota la part de toma de presa de decisions i d'impulsivitat, i això els hi fa que necessitin tota la nostra paciència i flexibilitat per acompanyar-los en aquesta etapa. Super important. Amb ells i elles els agrada veure com jo els hi parlo de tu a tu i els ensenyo aquest respecte de no perquè jo sigui adulta ser més, no perquè jo ja hagi sigut adolescent ara et tracto a tu diferent, no? Jo em poso de tu a tu, que és com els hi agrada, escoltant el que els hi passa, sempre des de la meva visió intentar aconsellar què és el millor en cada moment per la seva vida. Posar el focus des de joves en, no, aquestes emocions i en aquests sentiments farà molt probablement que quan aquests adolescents siguin adults sàpiguen també gestionar molt millor certs problemes o certs moments de la vida? Clar que sí. De fet, per això el projecte aquest que hem començat des de l'any passat són fer dues sessions per classe, començant a primer de l'ESO i acabant a quart, amb la intenció de que els que comencen a primer estiguin 4 anys fent sessions contínues i evolucionant a cada nivell segons necessitat per edat.
perquè no és igual parlar-li amb un alumne de primer de l'ESO que amb un de quart de l'ESO. Tenen necessitats totalment diferents. Llavors, el que jo faig és adaptar al projecte les seves necessitats. Quan són petits els hi dones aquesta informació que és la que necessiteu ara i quan van creixent els hi dono una altra informació. Ells aprenen a gestionar-se, aprenen a entendre com poden regular aquesta impulsivitat i fer coses de manera més eficient i més útil i això, clar, estem fent que els joves adults aconsegueixin ser doncs, uns adults autosuficients en quant a gestió emocional i que entenguin molt millor com funcionen les emocions, com funcionen els pensaments, com funcionen el diàleg intern. Ja per acabar, comentes que t'agrada molt l'estar de tu a tu amb els alumnes, no escoltar-los, els problemes que tenen, no com se senten. Quines serien aquelles problemàtiques, o més que problemàtiques, preocupacions que trobes que estan més esteses en els adolescents? Bueno, els hi preocupa bastant el tema de relacions. Pensa que venen de ser nens. Les relacions amb les famílies canvia perquè necessiten l'espai entre grups d'iguals, necessiten estar amb altres adolescents. Clar, la família no vol deixar d'estar amb els seus fills i filles adolescents i ells es veuen com en aquest conflicte de vale, jo vull anar amb els meus amics i amigues i també vull estar amb la família, però la família no entén i bueno, hi ha aquest tipus de conflictes. Després amb professors, professores. De vegades ells veuen injustes algunes actuacions per part de mestres. Jo els hi ensenyo que igual que ells tenen les seves emocions, els adults també en tenim i que tots tenim dies difícils a nivell emocional i que hem d'aprendre a observar a les persones per saber com ens hem de relacionar aquell dia, en aquell moment. I des de la comunicació, com és millor dirigir-se i com és millor perquè sigui més útil la resposta de tothom. Doncs aquestes sessions d'educació i gestió emocional, no, que són aquelles sessions que alguns quan érem adolescents haguéssim agraït moltíssim tenir als instituts i que fa falta que es promoguin, que imparteix aquí a l'Institut de l'Hospitalet de l'Infant la Verónica García. Moltíssimes gràcies, Verónica. Gràcies a vosaltres. I nosaltres ens veurem ben aviat a la propera Furgó. Adeu.